I avui a l'informatiu entrevistem a José Luis Fernández, ell és el president de la societat coral recreativa El Ciervo, que ara torna als escenaris amb una representació el cap de setmana vinent. José Luis, benvingut i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Tenim una nova obra, unes obres que han sorgit d'uns tallers teatrals que feu des de la societat El Ciervo, també s'han fet durant la pandèmia. Explica'ns una mica més, com han sorgit aquestes representacions que podrem gaudir aquest cap de setmana vinent i el proper? Bé, aquestes obres sorgeixen, com bé deies, del taller de teatre, un taller de teatre que per les necessitats de confinament s'han hagut de fer de manera telemàtica pràcticament durant tot el taller, llevat del final que ja hem pogut començar a treballar amb els joves. Llavors, una de les coses que es caracteritza aquest taller és que en lloc de fer una obra de teatre des de l'inici, han après tècniques de direcció, tècniques de maquillatge, que hem pogut treballar a través de la distància, a través d'una pantalla. I tot això ha anat sorgint en què, conforme anàvem veient que les mesures del Procicat anaven ampliant-se, permetia fer una petita obra, una petita cloenda, donat que l'any anterior els joves ja havien treballat una obra de teatre i no la van poder representar perquè el Procicat ens va caure a sobre i no van poder fer el final del taller. Llavors, al final el que tenim és dues obres de teatre, una d'infantils i una del taller de juvenils, en les quals ells s'han fet, els joves s'han fet de directors, s'han fet el seu propi guió i els més petitonets de la casa han estat els directors que els han fet un guió perquè poguessin fer aquesta obra de teatre. Passem a parlar primer, si et sembla bé, de la que és més propera, aquesta obra que deriva, que sorgeix d'aquest taller del teatre de juvenils, és del 29 i 30 de maig, quatre cares d'una moneda. El títol ja ens indica una mica per on va la cosa. Explica'ns més, quin és l'argument d'aquesta obra? Bé, no ens agrada desvetllar mai arguments, perquè si desvetllem, llavors el públic tampoc vol venir, no? Però sí que us direm que tot comença a partir d'un full. Un grup volíem fer una cosa més de por, uns altres volíem fer una cosa més de comèdia, i llavors, des de la direcció, des del monitoratge, el que se'ls proposa és agafar un full d'una obra existent, li donen lectura, i han de donar-li diverses versions en aquest full. Uns agafaran la comèdia, uns altres un thriller, l'altre és la por i l'altre tot el tema aquest de... Tenim aquest punt de partida, podríem dir, un mateix punt de partida per al grup, i cada grup, entenc que són quatre, decidiran quin enfoc donar-li, o quina visió donar-li més a la comèdia. Llavors, a partir d'aquest mateix inici, aquesta mateixa moneda, anirem veient aquestes quatre cares d'aquesta moneda, llavors cadascú se la portarà al seu terreny i acabaran desenvolupant la història d'una manera diferent. Només s'han quedat amb aquesta primera pàgina, amb aquest inici, que les quatre obres són la mateixa, i llavors cada grup s'ha escrit el seu guió, cada grup s'ha autodirigit, es maquillaran, s'han fet la producció, s'ho han fet tot. S'han fet d'inici a final, és aquest llarg procés, llarg recorregut que han pogut gaudir aquests juvenils. Han après totes les facetes, podríem dir, del que és des de produir una obra i muntar-la fins als últims detalls, també el maquillatge, aquestes coses més estètiques. Correcte, han fet el que seria el tastet, què és el teatre. Quan moltes vegades parlem què és el teatre, moltes vegades és pujar un escenari, dir la parrafada i baixar. No. El teatre és molt més que tot això. És aquest sentiment de pujar a l'escenari. Per tenir aquest sentiment s'ha de conèixer el teatre. És qui enfoca, qui s'encarrega dels guions, que sembla el traspunt, els utillatges, totes aquestes persones que també formen part del teatre, que moltes vegades estan ocultes, posar-les en valor, i sobretot amb joves que estan coneixent el teatre, que tenen un amor pel teatre diferent, o sigui, el seu extraescolar ja és el teatre, per tant ja tenen un amor especial pel teatre, i calia posar en valor també totes aquestes persones que també formen part del teatre. Quatre cares d'una moneda, un pretext, com dèiem ara, molt interessant. El 29 i 30 de maig, on estareu? On estareu representant l'obra? Estarem al Ciervo, a casa nostra, és al carrer Viladomat número 26, i estarem allà per rebre tot el públic. L'única cosa és que, com sabeu, les mesures són les que són, i enguany ha de ser tot amb cita prèvia. No tindrem cap mena de reserva, si algú ve sense reserva no podrà entrar, perquè a més hem de treballar tot el tema de la col·locació de les persones, quan la gent vingui tindrà un seient assignat i per tant només podran anar allà, treballarem el tema de grups bombolla, per tant
no podem admetre després una persona que no tingui reserva. Per tant, atents als de casa, s'ha d'anar previngut, s'ha d'estar, doncs, intentar reservar amb una mica d'antelació per poder assistir a aquesta obra. Aquesta és el 29 i 30 de maig, Quatre cares d'una moneda, però també tenim la obra que doncs, han fet els més petits de la casa, del taller de petits, que és els dies 5 i 6 de juny, si no recordo malament, correcte, amb el títol Dos mons paral·lels. Aquesta obra tampoc no desvetllarem massa, però una miqueta, quin ha estat el pretext, així com comentàvem a la Quatre cares d'una moneda, quin és el pretext d'aquesta segona obra? Aviam, amb els petits hem treballat també molt semblant, però potser les capacitats d'un grup i la de l'altre no són les mateixes, les edats ja ho marquen, això. No? Llavors, aquestes edats, què ens permetia? Doncs, a través del joc han après a memoritzar textos, i llavors el que se'ls ha fet és un text bastant adaptat per ells i és una història així a petites pinzellades dels bons i els dolents i com tres nenes estan en un pati d'una escola i de cop i volta és un bosc frondós. Uh-huh. I llavors com viuen aquesta transformació i volen sortir, volen recuperar les seves vides i se les hauran de veure amb els dolents i tot això hi ha en joc un medalló que serà el joc d'aquestes dues famílies perquè al final no és més que la clau per sortir d'aquest mal son. No? Tenim aquí un aspecte més màgic, podríem dir, no? Que també sempre il·lusiona a la quitxalla, als més petits. Correcte, perquè a més és, els infants justament el que volen és això, volen màgia, volen que passin coses. També és veritat doncs, que per les mesures ells també volien doncs, passejar molt entre el públic, aquest any no podrà ser, però hem hagut d'adaptar el teatre, doncs també adaptarem perdent algun seient perquè els nens puguin passar per la platea, no per on ells volien, però sí que puguin passar per la platea, perquè no sabem per què, el grup aquest doncs, tenia el d'allò que volia passar entre el públic, i és la seva dèria. Llavors els hem hagut d'adaptar per poder fer alguna coseta. També. És una singularitat dels més petits, aquesta doncs, voluntat, o això, voler, no? Que és doncs, intentar treballar i sintonitzar més amb el públic, apropant-s'hi? És una cosa dels més petits o és una cosa també que des del Ciervo treballeu? Aviam, des del Ciervo, com sabeu, és una entitat que per la part de teatre sempre ens ha agradat molt al carrer. Vull dir, ja des de petits ens agrada que participin, que facin impros, que ells mateixos els hi sorgeixi de dintre tenir un text i poder ficar-se amb la gent. Aquesta gràcia que dona el teatre de carrer, no? De que bueno, pots improvisar sobre una coseta i ja t'estàs ficant amb la persona que tens davant i ficant-la dintre del... La fas partícip, no? Sí. De l'espectacle. I llavors ja la tens a dintre. Llavors, potser, doncs, bueno, com saps, també participem a Medievalia i això, doncs, amb els més menuts també volen participar a Medievalia i això doncs, també fa que vulguin aquest contacte amb el públic que, a més, recordem, l'any passat no van poder tenir i que aquest any doncs, el busquen. No? Poquet a poquet anem recuperant, segur que sí. A més, aquest any que la societat El Ciervo està d'aniversari, el centenari, ja preparant alguna coseta, oi? De cara a l'any que ve, que serà, com si diguéssim, la diada i la culminació d'aquesta celebració. Sí, de fet, nosaltres, de cara a partir del setembre, ja comencem amb el preaniversari, on començarem a fer preparacions diferents, no? Ja començarem a proposar espectacles, a proposar actes al carrer. Una miqueta per primer donar a conèixer que estem fent 100 anys, volem fer els 100 anys. Oficialment el Ciervo ja té 100 anys. Expliquem-ho bé això perquè a vegades... Sí, perquè hi ha un marge de temps que s'ha d'acabar d'entendre. És important saber que les entitats que són centenàries, quan diem que aquesta entitat ha arribat als 100 anys, avui dia podem garantir que té més de 100. Per què? Perquè una entitat abans no es feia com ara. Una entitat abans necessitava tenir uns recursos, avui dia ens ajuntem tres i ja tenim una entitat. Abans no, abans s'ajuntaven, ho païen, sabien què havien de fer, hi havia una responsabilitat a darrere, el govern civil havia de donar l'autorització, o sigui, tot eren molts passos fins a poder consolidar una entitat. Llavors, el Ciervo, com a tal, a l'abril ja tenim constància que ja tenia 100 anys. D'acord. Per tant, nosaltres ara ja estem en aquest centenari, i en diem el precentenari perquè, com el Ciervo va estar en un pre-naixement, doncs nosaltres també estem en aquest procés de precentenari en el qual volem fer actes perquè ens ha parat la pandèmia. Nosaltres com a entitat, és una entitat com altres de Sabadell, que tenim un local propi, que tenim unes despeses i que la pandèmia ens ha parat del tot, però les despeses han continuat. Segueixen. Llavors sí que és important doncs, poder fer una miqueta de calaix perquè ens ve un aniversari, és important, i no només important per l'entitat en si, sinó és important per Sabadell. Perquè tenir entitats centenàries a Sabadell, i n'hi ha unes quantes i totes de gran qualitat,
doncs és important també per la ciutat dir un altre més posem bandera. No? S'ha de cuidar aquest teixit cultural i social que tenim aquí a Sabadell, tan important que és un cor fort, no? Com batega la cultura dia a dia. Si et sembla, per anar acabant, José Luis, fem un repàs d'aquestes obres, que entenc que són una miqueta el punt de partida de totes aquestes activitats. Esteu atents a les xarxes socials de la companyia, doncs, de la societat, per poder anar veient què anem fent. Fem un repàs. Dies 29 i 30 de maig tenim quatre cares d'una moneda al vostre local. Com s'han d'adquirir les entrades? Quin és el procediment? Es pot fer a través del telèfon mòbil de l'entitat, que també el podeu trobar doncs, en els diferents canals de l'entitat, o per un correu, que és molt fàcil, teatre@elcirbo.cat. És molt fàcil de recordar. Si ens envieu un correu electrònic, doncs, també us el recollirem i us donarem resposta i ampliarem doncs, qualsevol mena de dada que necessitem vostra per poder fer aquesta reserva. I mateix procediment també per l'obra dels dies 5 i 6, la dels dos mons paral·lels? Sí, el procediment és el mateix perquè les mesures que avui dia estan vigents és que hem de registrar totes les persones que entren i, per tant, doncs, tot amb reserva prèvia. Doncs ja ho sabeu, queda clar, doncs aquestes obres que podem gaudir properament des de la societat doncs, Coral Recreativa del Cervo. Hem estat amb el José Luis Fernández, que ell és el president de la societat. José Luis, molta sort i molta merda en aquestes noves representacions. Moltes gràcies.